El 8è punt de l'ordre del dia és la interpel·lació sobre la memòria històrica, la simbologia i la nomenclatura feixista a l'espai públic, presentada pel grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular, Crida Constituent. Exposa la interpel·lació la senyora Mireia Boia. Bona tarda a tutti, gràcies presidenta, conseller. Centenars de carrers en encara un en nom de caudillo, a d'auti personatges de l'aparell polític i militar de la dictadura franquista. En Catalunya encara són 41 personatges que han et son nom en un dels nostres carrers. Verius tan vergonyosi com el senyor Eduardo Aunós, ministre de Justícia entre els anys 43 i 45, en plena dictadura. Els partits polítics de l'extrema dreta, heretiers de franquisme, són legals encara i continuen a homenatges públics al fascisme. D'auti, com a nosaltres, són que podem dir de friotegui, fri de molt. De tot això, arren és inconstitucional. D'ells són que inconstitucionals o que se en aquest Parlament. I hagués un índex de la salut democràtica de l'estat espanyol. No caleria, en camí de cap de la nauera República de Catalunya i Aran, néixer malaus. Parlaré d'un que s'assieu de memòria, més també parlaré de dret a la memòria. Dret en Catalunya, en l'article 54 de l'Estatut, és referència d'aquest dret a la memòria. Dits que cau vetllar per a la seva coneixença i mantenença com a patrimoni col·lectiu, testimoni de la resistència i lluita pels drets i les llibertats democràtiques. Damunt el refús dels totalitarismes i damunt la reconeixença de totes les persones que han patit persecució degut a les seves opcions personals, ideològiques o de consciència. Veres constatacions prealables per comprendre per què no hi ha aplicació d'aquest article del nostre Estatut. La primera és que hi ha una presència de simveus franquistes en l'espai públic, per que persistís un franquisme sociològic en molts sectors de la nostra societat. Per que la ideologia que representa la simbologia franquista era de la memòria de l'Estat. Arrebrembam que el franquisme, a diferència del fascisme o del nazisme, no siguec derrotat militarment i tampoc siguec derrotat institucionalment. La transició no siguec una ruptura amb la dictadura fascista, que se desapareix de l'Estat, l'administració, l'armada, la judicatura, la policia, passaren intactes a una nova democràcia sense estar depurats tots els crims contra la humanitat, totes les tortures i totes les execucions extrajudicials que se perpetraren. Els pactes de la transició establiren un silenci sobre la magnitud de la repressió fascista. Quan era por, després de 70 anys, ha començat a desaparèixer, les famílies volen saber on són enterrats els seus paisenyes, els seus oncles, els seus germans, els seus frais. I malgrat que els simveus físics de la dictadura franquista desapareixen, en l'imaginari col·lectiu de molta gent d'aquest país, del nostre poble, segueix viu i hagués arrebrembe d'això que significa l'exili. Arrebrembam també la Llei 13/2007 de creació d'un memorial democràtic. Aquesta institució pública que hauria de servir en portar endavant polítiques de memòria, en tot recuperar, commemorar i fomentar la memòria democràtica en Catalunya en període de 1931 a 1980. Els objectius eren molt clars, però la realitat no li és fidela, no és gaire fidela. Després de 2011 hi ha hagut una inacció total. Damunt una política que s'escarta de les funcions que cederen a aquesta institució. S'ha abandonat l'hilat d'espai de memòria, que avui ha generat moltes sinergies amb el territori, i Memoriau ha passat a un bureu de gestió cultural i poca causa més. No ha les competències definides, ja no hi ha un referent i no hi ha iniciativa ni lideratge. En què les entitats memorialistes, els historians d'aquest país, els científics, li van a la contra i que han manifestat públicament en els mitjans de comunicació. La pregunta és si pensa haver a causa del govern,
just en Memoriau Democratic, pense per què hi de besoin de poder parlar. Primer hem de parlar d'aparellament, parlar d'una història que mos l'han explicada els vencedors, parlar des que no hi són, des que no sabem on són. Són que en Catalunya hi ha més de 4.700 famílies que cerquen a familiars desapareixuts. Desapareixuts en més de 70 anys, més també al long de tota la dictadura franquista. Cerquem-los, identifiquem-los, daurim els cabots comuns, retornem la dignitat als nostres morts i assassinats. Volem parlar també de veritat, de justícia. I voleríem també l'anul·lació immediata dels processos i dels consells de guerra de franquisme, com el del president de la Generalitat Republicana, Lluís Companys. Volem parlar per a que la societat civil parle perquè hi preocupada i se mou d'un impotent moviment que s'ha materialitzat amb l'aparició de moltes entitats que treballen per a la recuperació de la memòria històrica i que han fet un treball ingent, com pot ser la Comissió de la Dignitat, l'Associació de Recuperació de la Memòria Històrica, l'Amical de Mauthausen, l'Associació d'Expressi, el Banc d'ADN, d'altres de caràcter més comarcal o local o totes les assemblees locals de la CUP que ajuntament per ajuntament demanen que se retiren els noms, els símbols fascistes dels nostres carrers. Hi ha exemples, multiexemples a seguir, com en Navàs, que s'han instal·lat els primers Stolperstein en homenatge a tot aquell deportat als camps de concentració nazi. Avui també la llei de memòria històrica estatal, la llei 52/2007, que en son article 15.1 estableix que las administraciones públicas en el ejercicio de sus competencias tomarán las medidas oportunas para la retirada de escudos, insignias, placas y otros objetos o menciones conmemorativas de exaltación personal o colectiva de la sublevación militar, de la guerra civil y de la represión de la dictadura. De forma, pensam que vergonyosa, aquesta llei ha estat sovint obviada de forma manifesta pels responsables polítics que avui en dia endavant l'eliminació dels símbols franquistes. Hi ha partits que s'hi posen, però és evident, més també hi ha una passivitat de certs governs locals que també és prou vergonyosa, com a que se digui des d'ací. Ans, en Memoriau Democràtic, encarregué un cens de símbols franquistes de tota Catalunya que encara no he acabat. Els resultats d'aquest inventari provisional són escandalosos. Hi ha 3.647 elements fascistes en un país on se suposa que imperen els valors de la democràcia, de la llibertat i del respecte. El protocol de retirada que avui hi ha aquesta institució, el Memoriau Democràtic, tampoc hi ha acabat. Estan parlant que se crea en 2007 i que estem en l'any 2016. Una inacció prou evident. Són símbols i reconeixences a persones que han contribuït a una dictadura, han incitat a l'odi, a la discriminació, han assassinat, han executat sense judici previ. Exigim, doncs, la retirada de símbols fascistes d'aquesta dictadura que, pendent 40 anys, ens ha oprimit com a catalans i també com a treballadors. Volem canviar el relat hegemònic i de conèixer les dimensions reals de la repressió franquista. I la pregunta és si aquest govern pensa per a causa en que això sigui possible.